Vos ensenyem com fer el dolç típic valencià per al Dia de Reis, el roscó de reixos? No, El què? la serp. La serp, l'anguila, la casca. Un dolç típic valencià molt curiós que es fa per al Dia de Reis i que també es fa a les Balears. Conta'm per aquí el que porta la casca. Porta una quarta de mel·la, un ou, 180 de sucre, 2 culleretes de confitura de moniato i una llima ratllada. I ara amassar, un bon rato amassant, no? 5 minuts per lo menos, no? Sí, sí, que estigui ben apretat i fi. La casca de Reis ja existia abans que el tortell. De fet, ix en el llibre de Coc. Com quan vas a la fruteria per melons per veure si està bo. Si no dius, este està bo, este meló està bo. En un plàstic. Yes. Ara anem a fer la forma. La cua està més fineta i això serà el cap. És com una espècie de massapà i sol anar farcida de rovell confitat, moniato, carabassa, i se li fa la forma d'una serp o anguila. Lleus la casita. Si n'hi ha de xocolata, millora. El tortell de Reis ens arriba després de la batalla d'Almansa. És introduït per l'infame Felip V, però tardaria molt en tindre l'èxit que té avui en dia perquè no és fins als 60 o 70 que comença a substituir a la casca. Al forn dalt i baix, Quant de rato? 20 minutets. Jo ha dit 20 minuts per dir alguna cosa, però és que no sé quant de temps és. El temps és quan estiga. Tu quan vegues que està feta, doncs ja està. La meva sogra és tan bona cuinera que ella no me dix, ella no mesura. Perquè tot és a ull. N'ha fet tant, portarà uns 20 minuts i ja està doradeta un poc, no? Esta és la típica caixeta, on se guarda la casca. Quins adornos van així dins? Que no falte Reis, perquè és el dia de Reis. Xocolatines i de tot. Paraules de xocolata. Senyor rei, ja estic ací. La palla i les garrofes pel seu rossí i la casca per a mi. Els xiquets i xiquetes diuen això al tornar de la cavalcada amb la il·lusió de que a l'entrar es trobaran tot ple de regals. Deixaves uns gots de mistela i dolços i garrofes i aigua per als cavalls, però la casca l'havien de deixar intacta. Poseu-vos en comentaris qui encara fa la casca. En la descripció vos posem alguns forns que podeu anar a comprar-ne perquè n'hi ha forns que encara la fan. Enguany tots a fer casca o a comprar-la. I que vos porten moltes coses als reis. Nadal en lluna, any de fortuna.